que més m'ha agradat de l'optativa de fitness és aprendre la importància de la resistència, perquè les persones que pateixen de malalties les ajuda molt i a les persones que no tenen ajuda a preveure aquestes malalties, per exemple la diabetes, el colesterol, l'obesitat i la fatiga. A mi m'ha agradat saber que caminar ràpid és molt semblant a córrer, ja que li he pogut explicar a la família i crec que especialment pels avis pot servir pel molt. I després també m'ha agradat aprendre a fer exercicis de control postural, ja que ara els puc practicar a casa meva. La part que més m'ha agradat de l'assignatura de fitness ha estat la part de relaxació, ja que ens donaven temps lliure a l'horari escolar per poder relaxar-nos, desconnectar dels problemes exteriors o mals rotllos. I si el teu company et feia bé el massatge, es gaudia molt de la sensació. El que més m'ha agradat de fitness, aquesta assignatura, és que m'ha ajudat a nivell social, a nivell de salut i també a nivell emocional. Ens ajuda a comprendre maneres de cuidar-nos a nosaltres mateixos, maneres de poder cuidar la nostra salut mental, maneres de poder encaixar bé en la societat.